Fa més de 15 anys que els alumnes d'aquesta escola estudien en barracons i la comunitat educativa denuncia que se sent ignorada i menystinguda. Demanen que d'una vegada per totes es desencalli la construcció del nou edifici. Clar, doncs clarament no tenir edifici fa haver-nos d'estar replantejant constantment els espais de l'escola. No disposar d'una sala d'actes o un espai comú on fer activitats conjuntes, no disposar d'un gimnàs, d'un menjador suficient per la quantitat d'infants que s'hi queden, que quan plogui hi hagi goteres o s'inundi tot el pati, que les diferents aules entre elles se senti tot el que perquè són de fullola, i no pots estar fent classe al costat de la sala de música, o doncs clarament fa que necessitem una escola ja i que no puguem seguir amb aquesta provisionalitat de 15 anys, no?, que portem. La marxa va començar a 4:15 de la tarda davant de la mateixa escola, va passar pel centre de la capital del Bages fins a arribar a la seu del Departament d'Educació a la Catalunya Central al voltant de 5:15. En aquest punt, els manifestants es van aturar per llegir el manifest. L'escola en aquests moments no té gimnàs, un menjador prou gran per a tots els alumnes o espais comuns on fer activitats conjuntes. També denuncien que quan plou tenen goteres i s'inunda el pati. Tot plegat genera molta incertesa i reclamen a la Generalitat que construeixi un nou edifici per tenir les mateixes condicions que els altres centres de la ciutat. Doncs mireu, ens trobem que actualment tenim els terrenys comprats des del curs 2021-22. Hi ha un compromís firmat pel Departament i l'Ajuntament en lloc del conveni que s'havia de firmar al desembre. Actualment, sense aquest conveni, no podem començar el procés de crear l'escola. Per tant, estem, com sempre, amb una incertesa permanent i, a més, amb la condició i la situació política que està venint ara, doncs tornem a estar amb tot paralitzat. L'escola Vall d'Aura de Manresa té actualment gairebé 200 alumnes de primària que estudien en 8 barracons, alguns dels quals dobles. L'edifici nou s'ha de fer en uns terrenys que l'Ajuntament va adquirir el 2021. El mes de desembre passat, el Consistori i la Generalitat havien de signar un conveni segons el qual el Consistori avançaria el 100% del cost de l'obra i la Generalitat li tornaria el 80%. La signatura es va retardar i finalment no es va poder acabar efectuant per la convocatòria d'eleccions anticipades. Fonts del Departament d'Educació han deixat clar que la construcció del nou edifici és una prioritat i que, per tant, quan es constitueixi el nou govern, no s'haurà de començar des de zero.